Hola, buen día. Hoy en el canal vos doy una receta muy popular, popa la gallega. O farem en 7 moments, ahora vos explicaré cómo se hace, muy fácil. Avui tengo dos pops, cada uno fa de 300 grams, son petitos, y lo que he hecho está posar cada pop, el pos assegut a damunt una tassa de café. Tengo aquí dos pops y dos tasses. Y así evitam que dins el aroma taponin todos los foradets y vos quedin foradets buits. Ya vos digo que estos son petits, pero podeu fer fins a 1,2 kg, 1,4 kg de pop. Més gros ya no va bé, porque de vegades vessa. Bueno, y deia, es muy fácil. Dins el termòmetre posam 700 grams d'aigua. Después posam una ceba, dues fulles de llorer y un poco de sal. Si volguéssim fer popa de gallega, hi posarien dins el cestillo patates trossejades un poc grosses, jo en aquest cas només de vos he posat de mostra, o posaríem aquí de dins, tapam i el aroma damunt. Però, com que avui no els vull per això, perquè vull fer una fideuà, el que faré serà tapar, posar el aroma damunt, tapam, i ja veureu que petits queden, perquè els pops queden molt poca cosa. I deia, ara, a veure si ho podeu veure així, ara programaré 45 minuts, bonament com va, temperatura d'aroma i velocitat, cuera i giro inverso. Cuera perquè? Perquè per cuinar solo un pedaç de cuera. Giro inverso perquè? Perquè tens la ceba i el llorer i no vull que s'espanyi. I ara ho deixarem així, aquests 45 minuts, i després comprovarem què tal està. Si voleu fer un pop més gros, doncs podeu posar d'1,2 kg, o 1,3 kg, o fins a 1,5 kg, li posau una hora a aroma i velocitat 1 o 2, perquè ja se sabés igual la velocitat que tingui, i de total és per el brobat. Però si després, quan ha acabat el temps, no està ben cuit, li posau un poc més de temps, la mateixa temperatura i la mateixa velocitat. Han passat 45 minuts i està cuit el pop, perquè a la banda del cap he ficat el guinevot i està ben fluixet. Així és que ja m'ha quedat aquí, veus, el pop s'ha mogut de puesto perquè sempre se moven de la tassa. I després aquí tinc el brou, que m'ha quedat, que això no ho tiraré, això ho congelaré dins tapes, i quan de vegades tingui un brou fluixet de peix, que li falti un poc de gust, o hagi de fer una fideuà, o hagi de fer qualsevol cosa, a més de posar-li aigua, doncs li posa aquest brobet. I ara després, en aquest cas, jo, si són petits els pots, m'és igual perquè l'he d'emplear per fer una fideuà. Però si fos per fer un popa de gallega, intentaria trobar pots més grossos.